entre la bruma, me parece distinguir el impreciso contorno de un rostro, el rostro de Gastón. Escolta, com que no hi veig, a mi em va la mar de vida que em llegeixin. A llegir, per exemple, pues és com la ràdio. És una persona que llegeix, diguéssim, davant de lo que expliques com si fos sec, no? S'ha d'imaginar les coses. A veure, jo tenia sempre en ment que quan em jubilés havia de buscar algun tipus de voluntariat. A mi m'havia agradat molt el teatre. Jo, quan era petita, havia estat d'un centre d'aquests, d'un Ateneu, de barri, i llavors buscant alguna cosa que semblés, pogués tenir una certa semblança amb el teatre, vaig veure això del voluntariat de lectura. Em va semblar que era el meu. Hi ha persones que no poden llegir perquè tenen alguna discapacitat visual o perquè no han pogut aprendre'n. Biblioteques de Barcelona té un grup de 135 persones voluntàries que va a llegir a casa seva. També hi ha la modalitat de fer lectures en grup per a centres de gent gran. M'agrada perquè com no tenim gaire temps tampoc per estar, m'agrada molt llegir i escoltar, perquè no puc gaire, però m'agrada llegir. M'agrada, a vegades se fa segons que et fa posar els pèls de punta. Sabe que no entenc, bueno, no entenc, no sé llegir ni escriure, però m'emociona, ho entenc i m'emociona. I realment és molt maco perquè és molt agraït. I ells, pues, els veus que tenen ganes d'escoltar i que els interessa.